Amb tots vosaltres, Manel Camp! El pianista manresà Manel Camp va iniciar dissabte al Cursal la celebració dels seus 75 anys amb l'espectacle Big Big Band, un concert que dona el tret de sortida al projecte de Minorissa a Cards. Manel Camp, acompanyat d'una trentena de músics damunt de l'escenari, va oferir un recull d'estàndards dels més emblemàtics de la història del jazz. Una festa concert de la Big Band, dirigida i encapçalada pel propi Manel Camp al piano. Una festa compartida amb amics i companys de trajectòria, com Mireia Pintó, amb qui va interpretar Riding High, Gemma Abrier, que va posar veu al tema Somewhere, Celeste Alias, que va cantar When I Fall in Love, un concert que també va comptar amb Carme Canela, Laura Simó o Mireia Lara, i on el públic va gaudir de peces de Gershwin, Cole Porter o Leonard Bernstein, entre altres. Un repertori que durant una hora i mitja va fer les delícies del públic que dissabte va acudir al Cursal per a celebrar els 75 anys de Manel Camp, que tot just ara comença aquesta gira.